Aquest cap de setmana, la nau Dents de Serra de Rocumber es vesteix de gala per acollir l'11a edició de la Fira Boda Market. El Saló per a nuvis i núvies compta amb 42 expositors de sectors diversos, com restauració, fotografia, agències de viatges, vestits de núvia i de nuvi, roba interior i llançaria, joieria, hotels i empreses d'animació i espectacles, entre altres. Tot dirigit als que volen donar el si vull. Perquè els nuvis i les núvies quan venen al Saló puguin escollir i veure una miqueta les tendències dels casaments i bàsicament que sigui fàcil trobar tot allò que ens hi fa falta a l'hora de fer el casament. A més, hi haurà un estand de serveis oferts per diferents comerços de Granollers. Segons dades de l'IDESCAT, el nombre de casaments celebrats a la comarca ha experimentat un augment progressiu en els darrers anys, de gairebé 1.500 enllaços el 2013 a 1.850 el 2016. La idea ens estem movent sempre al voltant de les 1.800-2.000 persones que acostumen a passar durant els dos dies al Saló de Market. Que es casi per primer, segon o tercer cop, és igual, però que es vulgui casar, que faci un casament, ja és igual civil que religiós o un altre tipus de casament. La Fira Boda Market obrirà les portes dissabte i diumenge al matí de 10 a 2 del migdia i a la tarda de 4 a 8 del vespre.